aquí a Torrella fem res diu mínim. Això què vol dir? Que bàsicament separem la fracció orgànica i la fracció inorgànica, i les clàssiques, el paper i cartró i el vidre. El paper i cartró el fem porta a porta també. L'únic que recollim, diguéssim, en recipient a la via pública són els iglús, perquè entengueu que el 44% dels residus generats de mitjana amb la bossa tipus catalana és brossa orgànica. Això és un recurs d'origen ja, no hi ha d'haver una resta directa, hem d'anar a cap a tot el residu pugui ser un recurs. Primer hem de saber què separem. L'altra cosa que hem de tenir en compte és com ho recollim. No? Un cop hem decidit com ho separarem, no? Què li direm a la ciutadania o al comerç que ens separi, després com ho recollim. I després, molt important, el com ho tractem. No? Que el com ho tractem va molt lligat a què separem. Què és el que ens ajuda? Que nosaltres fem un porta a porta de dues fraccions, la fracció inorgànica i la fracció orgànica, ja ho tenim tot recollit. Tenim un camió bicompartimentat, fem una ruta i ja està. Porta a porta, amb residu mínim, és molt senzill. El ciutadà només s'ha de procurar de separar l'orgànica. La resta, la FIR, amb tots els envasos adients, a planta triatge ja se n'encarregarà. Quines són les premisses claus del model residu mínim? El que ho ressaltava ara, al veí li és molt fàcil separar. D'acord? Separo l'orgànica, la resta, no m'atabaleu gaire més, el paper cartró, que és un bàsic, i el vidre, l'iglú. Val? Tot residu passa per una planta de tractament. Hi ha el tema de responsabilitat compartida, no? Implicació del ciutadà. És un model que necessita molt de la participació del ciutadà, tant per lo que és la separació domiciliària com per la participació en el porta a porta. Però sí, ara ja són 136 municipis a Catalunya que s'ha implantat el porta a porta i a tot arreu es parla de la recollida porta a porta. Per què? Bàsicament perquè té dos beneficis superimportants i que heu de tenir molt, molt presents. Hi ha una reducció de residus generats, prevenció de residus. És una recollida que la seva pròpia sinergia ja fa que el ciutadà generi menys residus a part si està calculat que un 15%, més o menys, de mitjana, de generació de residus en aquells municipis que fan un porta a porta. O sigui, tu tens un municipi amb una generació de residus aquí, quan implantes el porta a porta baixa. Això és molt important. La separació de l'orgànica és que entenia que l'orgànica era un recurs. Vull dir, l'orgànica no és un residu, no? I això està molt assentat, val? Tant políticament com a la ciutadania. No és una cosa que podem tirar dins una bossa i ale, no? És un recurs. I això la ciutadania ho ha de tenir superclar. Perquè a més es tanca el cicle, i es tanca el cicle d'una manera molt fàcil. Vull dir, quan aneu a plantar compostatge, hi han tres treballadors. Necessites infraestructura, però no una gran infraestructura. Val? Les bosses cauen dintre la cinta, alimenta. El tron que té és un cilindro, forat. Tot el que es cola pel forat es considera fracció orgànica. I el que separa cau una cinta i la cinta després cau aquí al mig i que té al final de tot un separador magnètic que elimina el ferro. Són aportacions molt netes, o sigui, són de municipis que tenen un nivell d'impropis molt baix. Això què vol dir? Que la seva fracció orgànica és amb molta qualitat. Aconseguim és processar unes 4.500, 5.500 tones de residus a l'any. Unes 1.000 tones són les que es preveu que generaran de compost. És molt important dir que aquest compost generat és d'alta qualitat. Vull dir, imagineu-vos que es pot posar en agricultura ecològica i ja no és un residu, és un recurs. Cilindre amb una zona de pas molt més petita. Per aquí es cola tot el material, bueno, tot el compost, i després amb cinta es carrega en aquest equip, que és la tala antimètrica. I li aporta una corrent d'aire per sota, i això dintre té una malla amb uns forats petits, que el que fa és vibrar. Val? Llavors, cap endavant cau el compost, cap enrere cau, doncs, pedra, espinyol, vidre, doncs, ja, restes de fusta.
triturem el material i després això es deixa que s'assequi i s'emporta com a estructurant en el procés. L'esporga és el material estructurant que permet que l'oxigen penetri a dintre de la massa i, per tant, doncs, els microorganismes responsables del procés treballin i puguem tenir tota la descomposició amb la relació carboni-nitrogen i que el producte final doncs, sigui adequat. Lo deja reposar aquí un tiempo. Exacto. Y que se parece mucho mejor. Yo creo que sí.